Estem a la plaça Espanya, aquí a Palma, on se necessita per la manifestació contra la reforma laboral en una jornada de vaga que ha estat una miqueta desigual a nivell de comerços. Diguem, ha hagut poca participació, però costos com la universitat, transport públic, instituts i escoles, a banda d'una campanya de no consum que sembla ser bastant fructuosa, bueno, tenim una jornada de vaga bastant bona. Darrere meu tenc que la gent concentrada són les 6:15, encara queden 15 minuts per la cita per aquesta manifestació i bueno, pensant una miqueta en bastarannà que tenim els mallorquins d'arribar tard, si aquesta gent està aquí i quan hem arribat a les 6 hi havia bastanta gent, jo crec que a les 6:30, 7, que quan surti la manifestació, en què ara hi haurà més gent. Anem a veure una miqueta la gent que està aquí, com veuen el dia de vaga i que ens parlin una miqueta de quin és el problema en la reforma laboral. Bloc anticapitalista, per una banda, sindicats convencionals per l'altra, com ho veus això? Jo crec que és algo normal, perquè el que ens trobem és que hem heredat unes estructures de poder de fa 30 anys com a mínim, en alguns casos més, quan són aquests grans sindicats. Clar, amb els temps, si no se fa net, se corromp i les cúpules s'han deixat corrompre, la gent de baix pues, bueno, ha de seguir una jerarquia com en els partits igual, i en canvi hi ha moviments més alternatius, que són els que mai han tingut poder, o iniciatives ciutadanes que surten ara amb més ideologia horitzontal d'organització, i crec que ens trobàvem amb aquesta lluita de dos models, de l'antic i lo nou, que és aquest temps de canvi. Des de la CNT, com veis la jornada de huelga de hoy comparada con la del año pasado? Hombre, se ha visto que la ha seguido más gente, ha habido puntos claves como en la educación donde se puede decir que se ha seguido de forma superior a la anterior huelga. A nivel de educación, universidad, institutos, escuelas, se ha hecho bastante parón. A nivel de empresa privada, comercios y tal, no se ha visto tanto. ¿Cómo lo ves esto? Bueno, depende. Yo creo que, por ejemplo, el polígono en Castelló, a mí personalmente me ha dado la impresión que ha estado más parado que la huelga del 2010, por ejemplo. ¿Y qué te parece, de alguna manera, la reacción de, digamos, el control de las fuerzas de seguridad que ha habido a lo largo del día? Por el tema de los piquetes, de las manifestaciones que ha habido esta mañana. Hombre, me parece desproporcionado. No hacía falta llegar a los extremos a los que se ha llegado. Albert, ¿cómo heu viscut des de la CGT la jornada de vaga general avui? Pues hombre, molta intensitat, intentant fer tot el possible i bueno, intentant que això sigui un gran event i que serveixi per intentar aturar el govern per intentar aplicar aquestes mesures, perquè no és just. Com està la implicació de la CGT de la manifestació de vaga? Hombre, pues intentar conscienciar la gent de que estem tots en el mateix bando i que hem de fer pinya i ens hem d'ajudar uns als altres a intentar treure davant aquesta situació. D'alguna manera sempre, entre cometes, és a dir, bueno, els sindicats diuen que les vagues generals són un èxit, el govern diuen que és un fracàs. Tu què ens podries dir sobre, diguem, el resultat fins ara d'aquesta vaga general? Home, jo crec que a la vista està, no? Està sent bastant seguida i, bueno, esperem que el govern mos escolti, almenys. Eso sí se tapa la cara.